Això és massa! Blas! Vinga, vinga! Para-pa-pum! Para-para! Què? Que para-pa-pum, pa-pum! Mira, mira! Nyaca! Natatxim i param! Això és massa! Increïble, en J. Lois, increïble els poders de la ment. Què li han semblat, doctor? Doctor, ja s'ha acabat la hipnosi. Ai, perdoni. Oh, em pensava que estava al cel. Quina senyoreta més maca, què tal, com estem? Bé, què li sembla tot això dels poders de la ment? Això són coses que només podem esbrinar els que hem estudiat en psiquiatria. Vostè ha estudiat psiquiatria, doctor? I ens pot explicar exactament això el que és, de manera resumida i clara? Sí, mirin, vostès que no hi entenen gaire, vostè de blau, senyoreta. La psiquiatria té tres departaments. Sí, quins són? Primer hi ha els somiatruites, que són els que no estan gaire malament, que són els que construeixen castells a l'aire. Ja, n'hem sentit parlar i no són gens perillosos ni aquestes coses. Molt bé, després hi ha els bojos, que són els que hi viuen en aquests castells constantment. Ja ho entenc. I després hi ha els psiquiatres, que som els que cobrem el lloguer, diguéssim. No, realment els psiquiatres són gent molt curiosa. Amb els psiquiatres són gent que van a veure un espectacle d'estriptease i miren el públic, imagini's. Ja, per veure la psicologia i aquestes coses, no? Sí, però ara a totes les mares que ens esteu veient us vull donar un consell. Sí? Si voleu evitar problemes mentals als nens, els heu de donar molt fòsfor. Fòsfor va bé pel cervell? Em sembla perfecte, moltes gràcies pel consell. I en quina mida normalment s'ha de donar això del fòsfor? Bé, qualsevol mida, ara, amb compte tampoc exigirà, que tinc una pacient que el seu fill li dona tant fòsfor que la criatura cada vegada que es grata s'encén. Veig que s'ha d'anar en compte. Escolti'm, doctor, parlant de mal de caps, aquest convidat que tenim aquí al costat, aquest senyor del públic, em sembla que té molt mal de cap, jo el veig amb mala cara, eh? No, no, és un client meu de la Seguretat Social, no li passa res. És un hipocondria que es pensa que està malalt i està de conya. Vol dir? Tot cuento. Doncs jo de debò que li veig mala cara. Re, una aspirineta, tingui, jove, prenguis, destapis una mica, au. Tingui, prengui les... Doncs doctor, jo li veig molt mala cara amb aquest senyor. Que no és res, que és tot sugestió mental. Adéu, salut i pessetes i visca la màgia, punyetes. Continua, l'espectacle continua. I avui el nostre ballet, com que avui va de caps, ha anat pensant, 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 i hem pensat una mica amb la picaresca. I perquè vostès, doncs, s'ho passin bé i més val que no els hi digui res, i s'hi fixin, perquè aquí tenim a... sorpresa! Élites Magic Show! Thank you.
ara que les tenia. Hem fixat allò que pam, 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 m'he quedat com una boa. Manà, manà, na, na, manà. I no em veuen res. Per favor. Ei, gràcies. Ens veiem la propera setmana. Bona nit. Ei. Això és massa, massa. Iuhu, piu, piu, mini pi. Això és massa. Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum pa pum. Remar aquest rum, mama. Pa pum pa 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 tan drum, papa. Pa pum. Para, para. Què? Que para pa pum pa pum pa pum. Això és massa, massa. Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum pa pum. Ale hop. Miau, miau. Dia pa. Catachim. Para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum pa pum. Això és massa. Massa. Iuhuhu. Piu, piu. Mini pi. I para pa pum pa pum pa pum pa para pa pum pa pum pa pum. Això és massa. Ha, ma, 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 ma.